Bon dia, són les 11 del matí, ara m'acabo de llevar i està tot bastant núvol, aniré al poble a buscar una mica de fruita per poder esmorzar i aviam si es pot estar a la platja, suposo que sí perquè fa calor igualment. Bueno, no sé si es veu el que està plovent, però és el primer contacte que acabo de tenir amb el mozón aquest, o monzona, com es digui. Estàvem aquí i en un segon ha començat a ploure així, diluviant. Volia anar a la platja aquesta que hi ha aquí baix i s'ha fotut a ploure. Doncs ara deuen ser més o menys les 6 de la tarda, no ho sé perquè no he mirat el mòbil, però aproximadament porto tota la tarda aquí a una platja del nord i ara la idea és poder tornar al càmping, començar a penjar els vídeos finalment, o sigui, aquest deu ser el 5è vídeo que gravo, perquè és el 5è dia que estem aquí. Doncs tinc editats 3 vídeos, penjaré els 2 primers perquè els pugueu veure i, bueno, no sé, suposo que si esteu veient aquest ja heu vist els altres i si no, doncs endavant, aneu-vos a veure, no, el que vulgueu. Bé, doncs ja són les 7, ara ja s'ha fet fosc i el que faré és anar cap al nord de la illa per mirar una mica com vaig demà fins a Bangkok i després cap a Ottawa, llogar un altre cop la moto i si puc la llogaré per migdia i després aniré a sopar por ahí, a algun lloc que trobi, aviam com va tot. Ja el tornem a tenir aquí. Què dius, tio? Qui té que fer un fotonet? Què vols? És la 1 de la nit ja, ara estava dormint i de cop m'he recordat que no havia dit res per tancar el videoblog. En fi, no gaire res. Avui ja heu vist com ha estat el dia i demà ja marxaré cap a Bangkok un altre cop per poder anar cap a Ayutthaya, que està al nord-oest del país. I allà és un lloc on hi ha bastantes runes, també hi havia per fer un tour amb elefants, però m'ho he estat mirant i jo si faig un tour vull que sigui un lloc on els elefants no estiguin maltractats i realment es veu que perquè un elefant et pugui fer un tour, que tu puguis anar amb ell, li han hagut de fer una cosa que els diuen trencar l'ànima, que és que l'han torturat i l'han matxacat durant molt temps per arribar-lo a deixar com mig inconscient i de tanta por que tenen els humans, després fan tot el que els humans els hi diuen. Però clar, els matxaquen molt i és un maltractament animal fort. I segurament, encara no està segur, el que faré és anar al nord, a Chiang Mai, que hi ha un parc on cuides els elefants i això. Jo prefereixo fer això que no pas anar a donar una volta amb elefants. Dependrà de la pasta perquè també val diners, però bueno, no sé, ja es veurà. Vinga, bona nit.